Soc en Pep Planes, el director comercial d'UVE. UVE podríem dir que és una empresa que es dedica a la digitalització de tot el procés de route to market de les empreses, principalment de gran consum, no? Des de donar-li visibilitat a les ventes de clients indirectes per millorar l'execució, fins a determinar potencial de punt de venda, proveir d'eines de software per la força de ventes o crear apps B2B per vendre online i de manera omnicanal, combinant totes les metodologies de venda que hi puguin haver. UVE s'origina al detectar una deficiència en el mercat, que era la falta de visibilitat dels fabricants sobre les dades dels seus clients indirectes. Això el que provocava és que els productes es venen en aquests punts de venda finals i els fabricants no tenien aquesta visibilitat. A partir de llavors comencem a treballar amb tots els elements del route to market, des d'aconseguir aquestes dades, des de poder generar coneixement i sobretot des de tenir eines específiques per millorar l'execució. Què era important per aquesta plataforma? Doncs que estés integrada, que tardéssim al mínim en aconseguir les dades, en generar coneixement i en executar de manera diferent. I per tant, que fos integrada era important. Amb el temps ens vam adonar que hi havia múltiples canals per contactar el punt de venda i el que vam fer va ser incorporar software de força de ventes, software per televenda i una app B2B que estés tot connectat de manera que es pogués aproximar, els fabricants i els distribuïdors es poguessin aproximar en els punts de venda de múltiples maneres, les que millor encaixin amb el punt de venda en concret. Però per mi un dels reptes que té el sector és entendre quina és la transformació interna que és necessària. S'han de canviar processos, s'han de canviar maneres de treballar i s'ha de fer un canvi cultural de manera que, per exemple, el venedor no vegi una app com una amenaça pel seu lloc de treball. Que no sigui el venedor el que té el descompte més alt i en l'app només hi ha els descomptes més baixos. Perquè si no, el que passa és que anem afegint capes de cost i no transformem la manera d'arribar. Hem d'intentar que el nostre procés comercial estigui digitalitzat per capturar dades pràcticament en temps real, poder capturar totes les eficiències, optimitzar el cost i donar un servei excel·lent als clients i liderar-la nosaltres. Si ve algú altre a liderar-nos-la, la farà potser amb una perspectiva enfocada a punt de venda, però no a distribuïdor o fabricant, i al final es pot acabar sent esclau d'un Amazon d'un cert sector. El Cluster Food Service ens pot ajudar molt, sobretot en transmetre aquesta necessitat de transformació, aquesta visió que és necessària per afrontar una digitalització com cal. Jo crec que el fet de donar aquesta amplitud, d'ampliar l'horitzó, de veure quines són les conseqüències que poden passar, no demà, però en els pròxims 2 anys, i transmetre-la a tots els membres pot ser molt important per accelerar aquesta transformació i assegurar que la liderem des de la perspectiva que nosaltres volem.